La llibreria Catalònia, en ple centre de Barcelona, ha estat un dels escenaris escollits per presentar oficialment la 12a edició del Memorial Josep Barceló. Aquest torneig de futbol 7 aplega alguns dels millors clubs de tot el món de les categories Benjamí A, B i C, és a dir, nens d'entre 8 i 10 anys d'edat. Enguany hi seran el Barça, el València, l'Espanyol, l'Atlètic de Madrid, el Sevilla, el Nàstic de Tarragona, el Girona, la Unió Esportiva Lleida o el Mercedes Calcio d'Itàlia. En total, 48 equips de 22 clubs diferents, és a dir, més de 700 futbolistes que competiran els dies 13 i 14 de juny a les instal·lacions del Club Futbol Tordera. Enguany, i com a novetat, el Memorial reforça un dels seus objectius principals, la solidaritat. Ho fa col·laborant amb l'associació El Petit Da Vinci, una entitat sense ànim de lucre que es dedica a millorar la qualitat de vida dels nens amb malalties greus o amb seqüeles degut a accidents de trànsit. Un representant d'aquesta associació inaugurarà el torneig amb el tradicional xut d'honor. Els objectius d'aquesta entitat coordinen perfectament amb la raó de ser del Memorial, que en cada edició ret homenatge a la figura d'un destacat membre del Club Futbol Tordera. L'homenatge que fem a en Josep, víctima d'un accident de tràfic, etc., doncs tot això té molta relació. I, evidentment, a part de la vessant esportiva, que ja està consolidada, volíem donar-li una vessant més social, més de valors, més de solidaritat. Estic convençuda que aquests nens, només donant-li una petita pauta de que hi ha companys que possiblement se'ls han trobat a les escoles o passejant pel carrer, que hi ha companys que no estan en les mateixes condicions físiques que ells aportin aquest esforç personals que fan en aquestes jornades i l'entreguin com a regal a totes les famílies i a tots aquests altres nens que no poden gaudir com ells. La gent coneix Tordera pel seu mercat, la gent coneix Tordera perquè teníem un equip d'hoquei que jugava a la divisió d'honor i la gent és cert que coneix Tordera pel Memorial Barceló. Pel Club de Futbol Tordera organitzar el torneig aquest que es fa ja 12 anys ara serà, doncs és un reconeixement molt més positiu de cara al coneixement del club. Nosaltres ben bé és l'acte més important que fem en quant a tornejos i això. Considerem que és un torneig important. El futbol base és fonamental, creiem que és el futur del futbol català, dels molts de la supervivència dels seus clubs depenen precisament o dependran del futbol base. Després pensem que és una tasca pedagògica important en uns moments en el qual la Federació Catalana de Futbol està lluitant per erradicar la violència dels terrenys de joc. És importantíssim començar des de la base. Per això la difusió dels valors educacionals i també d'antiviolència, de fair play, és importantíssim que comencin a inculcar-se dels nens petits. El mateix dijous a la tarda s'ha presentat el memorial a la Biblioteca de Tordera. Durant l'acte, l'alcalde del municipi, Joan Carles Garcia, ha destacat la implicació de tots els vilatans en el torneig, que compta amb 150 voluntaris que any rere any el fan possible.